sobretot en honor a les primeres dones que van començar a lluitar amb pedres, jugant-se la vida, i sobretot per elles. La veritat és que m'emociona molt pensar en elles. I aquest és el motiu, perquè hem de continuar lluitant. M'agradaria que no existeixi aquest dia, perquè realment no hi hagi diferències de gènere. Perquè és 8M i ens hem de reivindicar i ocupar els carrers, i han de ser cada dia nostres, no només avui. Hi va haver unes xifres brutals d'assassinades i a més l'any passat només es va fer concentració, no es va poder fer manifestació caminada. Teníem moltes ganes de sortir a cridar perquè no ens quedarem silenciades. Perquè el 52% de la població és femenina, són dones, i tenim encara molt que conquistar. Bretxes salarials, drets, reconeixement, prou feminicidis. El 8M ha de ser cada dia 8M per tota la població. Haurà de sortir al carrer, no, a la nit, no passar por, no sentir-nos acosadas, no sentir-nos que nos puede pasar cualquier cosa. La última manifestación que pudimos venir nos estábamos acordando que fue la de 2020, que fue justo antes de la pandemia. Y la posterior, en vez de manifestar, como no se podía, nos juntamos un grupo de amigas y nos fuimos a hacer un pícnic a la montaña para reivindicar nuestros derechos. Per tot el patiment que estem vivint durant tot aquest any, i sobretot jo crec que aquest any és més que mai que necessitem cridar aquí als carrers perquè ens estan maltractant, ens estan matant i ens estan violant. Avui és un dia de celebració, però sobretot és un dia de lluita, que no se'ns oblidi mai, que és molt trist que encara tinguem que lluitar per drets bàsics humans, però s'ha de fer i es farà i cridarem. I cridarem per les que no estan, per les que no han pogut venir, per les que encara estan atrapades en llocs en els que no les deixen cridar. Exacte. I això és tot, no?